Hola, bona nit. Com ha anat aquest primer dia avui de primàries? O ahir vau començar? Ahir vau començar? A les 8 del vespre, el vot telemàtic, que dura fins demà a les 8 del vespre. Avui hi havia vot presencial tot el matí, de les 10 del matí fins a les 8 del vespre, i demà, des de les 10 del matí també fins a les 8 del vespre, a la seu nacional de l'ANC, al carrer Marina per sobre Indústria, també s'hi podrà anar a registrar-se, si no t'has registrat, i votar presencialment, i evidentment el vot telemàtic tot el dia. Ara ens expliqueu millor tot aquest procediment, però aquestes són les teves primàries, Jordi? Són les primàries del Jordi Graupera? Que responguin ells. Home, però les has organitzat tu, no? No les he organitzat jo. No. Les vaig proposar fa 9 mesos en una conferència al Teatre Victòria. Era una crida a la societat i als partits a sumar-se a un procediment democràtic, obert, transformador. I després l'ANC va prendre el relleu en l'organització, conjuntament amb Primàries Barcelona i Primàries per la República, i aquesta tríada les ha organitzat. Jo, des de fa bastants mesos, sóc només un candidat. És aquest el paper de l'ANC? Tu que vens de l'ANC, Adrià? Entre d'altres. L'ANC, com jo crec que sempre fa, quan hi ha una bona idea, sigui o no sigui de l'ANC, s'hi suma, una idea que pugui fer avançar la independència. Jo crec que l'ANC s'hi havia de sumar, s'hi va de sumar, i d'una banda ha portat la capil·laritat, la força, la gent, el voluntariat de l'ANC, ha portat una altra cosa molt important, que és ajudar a estendre la idea de primàries a tot el territori. Comencem a tenir comitès de primàries a moltes de les grans ciutats de Catalunya, i finalment, evidentment, ha portat també una organització neutral, perquè sí que és veritat que, clar, si la idea, que era una molt bona idea, venia del Jordi, doncs està bé que una gran organització com l'ANC hagi entrat directament a l'organització per assegurar aquesta neutralitat i aquesta benvinguda a tots els candidats. Olga, tu ets advocada. Sí. Com és que t'embranques en política? I més amb una fórmula tan innovadora, en aquest cas per Barcelona, sí, com són les primàries. Perquè crec que en l'escenari polític arriba un punt en el que li hem de donar la importància al vot, i el vot el tenim des de, bueno, podríem dir des de 1714, no? Absolutament desvirtuat. Però, sobretot, l'últim any no es compleix el mandat de la ciutadania. Llavors, penso que des de l'activisme porto molts anys i les opcions i els recursos són limitats, i he decidit llançar-m'hi des de l'activisme i amb companys, en aquest sentit, sí, sí. En el teu cas, Gerard, tu vas ser regidor de CiU, ara ets regidor no adscrit. Sí. No sé si el teu pas per les primàries és perquè t'ha decebut la política de partit. Perquè m'interessa molt més el procediment que estem ara en aquests moments debatent. Jo crec que la manera que tenim ara de fer política és la manera que a Catalunya a mi m'agradaria que es fes política en els propers anys. Fugir de les decisions d'assemblees i de despatxos i passar a connectar directament amb la ciutadania. Jo crec que és la clau de l'èxit d'aquest procés. D'acord, expliqueu-nos, què són les primàries? Un grup de gent que es presenta per ser candidat a l'alcaldia de Barcelona, és això? No. A veure. És un grup de gent que decideix com serà aquesta llista a les municipals de Barcelona. Hi ha a vora 30.000 persones que s'han registrat per poder participar de tot el procés que comença avui, però que això només és el mínim del mínim. A partir d'ara la participació serà la base de la nostra actuació. I aleshores 54 candidats s'han presentat per aquestes primàries, i en els darrers 40-50 dies hem fet més de 80 o 90 actes per Barcelona, debatent des de l'enllumenat públic fins al rol geopolític de Barcelona. De fet, aprofito per dir que som 4 aquí, però parlem en nom dels altres 54, que hi ha gent molt vàlida, que podeu entrar a la web de primariescatalunya.cat, allà veureu els currículums i els programes de tothom, i que val la pena dir-ho perquè no hi cabem tots en aquesta taula. I aleshores, en aquest procediment, la gent triarà qui és el cap de llista, per descomptat, però també la resta de la llista, l'ordre de la llista. Serà la primera vegada en la història del país que tindrem una llista oberta. Portem anys reclamant això. I això connecta amb una mena de fortalesa democràtica, que és l'única manera que ens en sortirem. I qui pot votar en aquestes primàries?
pot votar qualsevol persona. Una de les grans gràcies de les primàries obertes és que, com el seu nom indica, hi pot votar qualsevol. No es pregunta si ets d'un partit, no es pregunta si tens un carnet, no es pregunta ni què opines ni què deixes d'opinar, i ningú vindrà a demanar-te explicacions. Mentre visquis a Barcelona, això, o el teu DNI... El requisit, com a digui... mínim, és viure a Barcelona, no? Sí. I inscriure't... Cada municipi farà les seves, sí. I t'has d'inscriure en alguna llista, en aquest registre que comentaves al principi? T'has d'inscriure a primariescatalunya.cat, allà apuntaràs el teu codi postal i a partir d'allà et dirigirà directament al teu municipi. I per què es limiten les primàries a l'independentisme? Bueno, perquè nosaltres compartim una sèrie de coses. Compartim la necessitat de transformar aquesta manera d'operar en la política. Creiem que hi ha hagut un trencament entre la voluntat de la gent i les decisions dels partits. No només això, sinó que arreu del continent està passant que les elites polítiques estan derivant cap a formes més autoritàries i nosaltres volem ancorar-nos en una avantguarda més democràtica. I també estem d'acord amb que som independentistes. No sé si som independentistes radicals, com deia algú abans per aquí, o som independentistes moderats, però em sembla que som independentistes com són independentistes tots els independentistes dels països que han acabat sent independents. Si això a Catalunya és ser un radical, potser el problema el tenen els altres. S'ha de pensar molt aquesta frase que acabes de dir. Som independentistes com són els independentistes de tots els països que han aconseguit la independència. I en tot cas jo diria que no és ben limitar-se a l'independentisme. Com he dit abans, aquí no es pregunta ningú. Qualsevol no independentista pot votar a les primàries. Es podria registrar i podria votar, tampoc està. Una altra cosa és que això de les primàries basades en uns certs principis comuns, però que no són estrictament de partit, no és una cosa tan estranya. I els Estats Units, per exemple, és un lloc on s'aplica aquest sistema de primàries, encara que, per simplificar, aquí moltes vegades ho expliquem, com les primàries del Partit Demòcrata o del Partit Republicà, en realitat les primàries als Estats Units, a la majoria d'estats, es basen en primàries del sector conservador, que són la majoria del Partit Republicà, ho estic dient al revés tota l'estona, i les primàries més progressistes, que són la majoria del Partit Demòcrata, però de molts altres partits també, i s'hi presenta gent d'altres partits, i s'hi presenta gent també sense partit. I quines diferències hi ha entre vosaltres quatre, per exemple? Jo crec que hi ha matisos, hi ha elements complementaris, hi ha visions diferents de la ciutat. Aquesta és la gràcia. És a dir, tots quatre tenim visions de Barcelona que poden ser complementàries i alhora poden ser... i podem tenir diferències, no? Però hi ha un, com qualsevol moviment polític, i aquest ho és, doncs una visió de treballar per la ciutadania, d'implicar-se en tot allò que té la millora de la qualitat de vida de la gent, i per tant segur que ens posem d'acord amb els elements bàsics que qualsevol polític que vol servir la gent pot posar damunt de la taula. A més, ha passat una cosa que era previsible, però que fins que no ho experimentes no ho gaudeixes, és que amb tots els actes que hem fet a Barcelona, primer, entre nosaltres ens hem anat, diguem-ne, alimentant, corregint, fent canviar d'opinió. En el debat, quan el fas de veritat davant de la gent, t'obliga a qüestionar-te els teus posicionaments, i hem anat confluint de mica en mica justament perquè la intel·ligència de l'altre et feia reflexionar sobre les coses que tu no sabies. Però és que, a més, hem fet actes, des d'actes multitudinaris amb molta gent, fins a actes de molt petit format en bars. L'Adrià ha fet birres per bars de Barcelona. Hem fet un seguit de coses que la gent t'obliga a fer-te la pregunta que potser tu no et voldries fer o no se t'havia ocorregut fer. I això ens ha generat també una mena d'espai de consens basat en la discussió oberta, en la confrontació, sense cap mena de por al conflicte ideològic o al conflicte d'una proposta concreta. No som entre els quatre, som 54. Exacte. És a dir, si la gent entra a primariescatalunya.cat podrà veure les propostes al programa electoral dels 54. Tots tenim matisos, però tots ens hem enriquit entre tots. I és precisament el que diu el Jordi. Amb aquests debats que ens hem intercalat uns als altres, parlant de mobilitat, en un altre lloc de cultura, hem anat intervenint tots, entre tot, en diversos actes, i ens ha enriquit. I de fet, jo crec que ens han passat dues coses molt xules i que no veus en debats polítics a l'ús. Una, que en qualsevol debat, de cop algú deia una bona proposta, i un altre li responia, ostres, a mi aquesta proposta m'agrada i per tant l'incorporo en allò que jo penso. I a partir d'ara començo a defensar-la. I això és molt estrany, els que estem acostumats també a fer debats. I d'una altra banda, jo crec que a tots, aquí els 54 candidats, estem d'acord amb una cosa, i és que l'1 d'octubre hi érem tots, alguns no físicament, però hi érem tots d'esperit, tots ens el vam creure i ningú va especular amb el resultat.
El que està clar és que la irrupció de primàries de Barcelona ha dibuixat un mosaic de candidats de cara a les eleccions municipals de l'any vinent. Per fer-nos una idea de com queda aquest mosaic, anem a la pantalla gran i tenim la Clara Molins, que ens ajudarà a situar-nos. Clara, bona nit. Bona nit. L'eix nacional ha condicionat molt els partits a l'hora d'escollir el candidat que presentaran a les eleccions municipals del maig a Barcelona. Però com s'han bellugat les peces si ho comparem amb les últimes eleccions, les del 2015? Veiem-ho. Per començar, hi ha només dos candidats que repeteixen, que són l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, que també és l'única candidata que es presenta a encapçalar la llista de Barcelona en Comú, i també repeteix el socialista Jaume Collboni, que, ho recordaran, va ser tinent d'alcalde amb Ada Colau, però els comuns van trencar l'acord que tenien amb els socialistes pel seu suport al 155. Aquests són els candidats que repeteixen, però anem a veure què passa amb la resta de partits. L'espai de Ciutadans, el 2015, el va encapçalar Carina Mejías i ara, en lloc seu, hi trobem l'exprimer ministre francès, Manuel Valls. Manuel Valls es presenta com a independent amb una plataforma ciutadana constitucionalista i, recordem-ho, no sota les sigles de Ciutadans, encara que el Partit Taronja sí que hi dona suport. Pel que fa al Partit Popular, també a canvi de cares, ho veiem. L'històric Alberto Fernández Díaz deixa pas a l'empresari Josep Bou, que fins ara era president de la patronal Empresaris de Catalunya i també s'hi presenta com a independent. Qui també vol ser alcalde és Carl Jacobi, que és un empresari alemany que fa temps que viu a Barcelona i que s'hi vol presentar amb un partit d'extrema dreta que es diu Nosotros Partido de la Regeneración Social, i no sé si potser us sonarà perquè en un col·loqui va demanar l'empresonament del president del Parlament, Roger Torrent, just davant seu. També hauríem d'incorporar Vox, que té intenció de presentar-s'hi, però encara no sabem amb quin candidat. A més, pel que fa al sector independentista, hem de dir que és el més fragmentat de tots, ara ho veiem, i si no hi ha pactes, s'hi presentaran fins a 5 candidatures diferents. 5, veiem-les. Per començar, Esquerra Republicana l'any 2015 s'hi va presentar Alfred Bosch. També havia de repetir de cara al 2019, de fet havia guanyat les primàries del partit, però ha deixat pas a Ernest Maragall, l'exconseller. I Bosch l'ha substituït com a conseller d'Exteriors. Pel que fa a la CUP, veia Maria José Lecha, i ara els copaires han de decidir qui serà el cap de llista. I en relació a Convergència i Unió, el 2015 s'hi va presentar Xavier Trias, encara sota el paraigua de Convergència i Unió, com dèiem, i ara hi trobarem, segurament tot apunta, que Neus Munté, que ha guanyat també les primàries internes del PDeCAT a Barcelona. Una altra opció podria ser la de Ferran Mascarell, aquí el veuen, que és delegat del govern a Madrid i impulsor de la Crida Nacional per la República, un dels impulsors, que és el projecte, recordem-ho, de Carles Puigdemont. I Mascarell ha dit que es presenta de moment pel seu compte. I a tot això encara hi hauríem d'afegir les primàries de Barcelona, que va proposar Jordi Graupera, però que ara ha sumat 54 candidatures, com dèiem, entre d'altres el mateix Graupera, Adrià Alsina, Gerard Ardanuí i Olga Amargant. O sigui que de moment aquest és el mapa i són alguns els candidats que volen disputar l'alcaldia a l'Ada Colau. Quin sentit té fer primàries si encara es fragmenta molt més el vot independentista, com veiem aquí dibuixat? Bé, l'argument de la unitat només fa sentit, faria sentit si tothom hi anés junts, si tots els independentistes anéssim junts, o el mínim necessari per quedar primers a la llista, faria sentit aquest argument. De fet, la paradoxa és que Esquerra Republicana, per primera vegada a la seva història, tenia l'oportunitat de garantir-se l'alcaldia de Barcelona si se sumava a aquestes primàries conjuntament amb els altres, i han decidit no fer-ho, perquè deuen tenir altres estratègies o altres prioritats, pactar amb els comuns, amb PSC, amb qui sigui. Un cop, diguem-ne, aquesta unitat no està sobre la taula, perquè els hi hem ofert per activa i per passiva, hem esperat 7 mesos a que s'ho repensessin, ens hi hem reunit, doncs aleshores, com més opcions hi hagi sobre la taula, més veus hi haurà. El que nosaltres ens plantegem, i em sembla que és comú a tots els candidats, és que no podem permetre tampoc que els partits independentistes facin amb l'Ajuntament de Barcelona el que estan fent amb el govern de la Generalitat de Catalunya. Perquè defensem la idea, que l'estem veient a més i que el portem avisant-la des de fa mesos, potser des de fa un any, que com més retrocedeixes, com més cedeixes, com més et plegues, pitjor et tracten, menys poder tenen les teves institucions, diguem-ne, més forta és la repressió. Per tant, és necessari que nosaltres, les veus de primàries, tinguem un lloc en les taules de negociació i oferim a la ciutadania una unitat per la base, ja que les cúpules no es posen d'acord i prefereixen repartir-se el poder, doncs anem a buscar la unitat per la base. Per tant, creieu que l'independentisme té un problema de lideratge ara mateix?
Home, jo crec que és evident que sí. És evident que sí. I no ho diem només nosaltres. Quan els propis partits estan fent negociacions i no acaben de posar-se d'acord, per exemple, en què fer el 21 de desembre, no hi ha una estratègia conjunta per què passa quan arribi el Consell de Ministres, és evident que no hi ha un lideratge com si hi havia l'1 d'octubre. L'1 d'octubre hi havia una escala de lideratge claríssima, tothom tenia clar què havia de fer, des dels que estàvem més amunt fins als que estàvem més avall, organitzant paperetes i urnes. Ara no, ara no. I aquesta situació és normal que generi una incomprensió, un desassossec a l'independentisme i que surtin opcions que vulguin aportar en aquesta nova fase de trobar noves idees, de trobar noves maneres de fer la independència. Però, perdona que discrepi una mica, Jo no penso que el nostre problema de lideratge vingui de fa un any. Crec que el nostre problema de lideratge és més antic, que arrosseguem una cultura de fer política a Catalunya que tendeix a deixar-li a la gent l'espai del folklore, l'espai de la mobilització, l'espai de la manifestació, i que es reserva per les decisions a porta tancada un repartiment de poder que va des d'aquesta casa fins a les subvencions X o els contractes Y, i que això, diguem-ne, va separant de mica en mica una manera de fer que la gent està reclamant, que està reclamant al carrer, que va reclamar quan l'1 d'octubre, malgrat el caos organitzatiu que hi havia en alguns llocs, diguem-ne, sortissin a defensar el referèndum, i la veritat existencial dels nostres polítics, que cada cop està més allunyada. El nostre problema de lideratge és que el lideratge de veritat, avui en dia, a casa nostra, només fa sentit si som capaços de relligar-lo amb el que la gent està demanant. Perquè si comencem a separar els lideratges polítics de la gent, aleshores anem a models que ja els hem vist. Els hem vist a Espanya, la deriva autoritària d'Espanya, els estem veient a Europa amb el creixement d'aquestes formes de fer que cada cop, diguem-ne, anulen la ciutadania, i al final el nostre continent, el nostre país, la nostra ciutat acabarà sent un mega Black Friday que només servirà per diguem-ne, per ser els consumidors de productes de rebaixes, però no, diguem-ne, una resistència forta de formes de vida, de dignitat, de treball. Quan hem vist la imatge de l'empresari alemany, us heu mirat i heu somrigut. Us fa gràcia aquest candidat. Perquè això ja passa als mitjans de comunicació. Crec que ara tampoc no entrarem a fons en això, però clar, ves que no ens comenci a passar amb aquest senyor com ens ha passat amb Vox, que a força de parlar-ne tant, al final acabi entrant a l'Ajuntament de Barcelona. Hi ha altres candidatures a l'Ajuntament de Barcelona, com per exemple la del Daniel Bosseler, que no ha sortit aquí, potser perquè no és d'extrema dreta, doncs tampoc no se'n parla tant. Per això dic, atenció, jo crec que per això hem rigut una miqueta, perquè a la que surt el més extrem, resulta que és la via directa perquè la gent en comenci a parlar. Però existeix, també. Clar que existeix, sí. Però clar, existeix. El problema és exactament aquí representa. També existeix primària des de fa molts mesos i venim avui en plena votació. Sí. Per això també hem rigut, perquè, a veure, venim aquí en plena votació representant els companys candidats de primàries i per donar a conèixer a la votació, i veiem que surten aquí un senyor que mig va sol i... Bueno, però, perdona, jo estic a favor d'anar per excés que per defecte, Sí, crec que la televisió pública té la missió d'il·luminar coses que potser són minoritàries, que potser no se'n parla per quota de mercat, que potser no són quantitativament molt nombroses, però que són realitats polítiques i socials de la ciutat i, que, per tant, i del país, i que per tant jo no discuteixo que l'heu posat al contrari. Vull dir, que sí, ens encanten que ens critiquin en directe i en diferit. Em fa riure perquè moltes vegades els diaris busquen contextos per parlar de nosaltres, no? Això ho hem vist aquests dies, no? I a mi em fa riure que moltes vegades el context és ampliar el focus, no? És a dir, anem a agafar tot quan friqui es presenti aquestes eleccions, i aleshores, si ampliem aquest focus, aleshores primàries i cap, no? Per tot això, no ens sembla malament, és a dir, forma part del projecte que hem fet, no? És un projecte que qüestiona les bases de com funciona la política d'aquest país, i per tant és normal que els actors d'aquesta política, que inclou els mitjans de comunicació, no sàpiguen com reaccionar a la nostra proposta. Es votaran primàries en més municipis, ho heu comentat abans, en quants? Sí. Més d'un centenar. Més d'un centenar de municipis, sí. Ja? Hi ha més ciutats importants, Parlem de Lleida, per exemple, o parlem de Tortosa, parlem de Sabadell... Són 4 milions d'habitants de Catalunya, viuen en municipis on s'han creat comissions per fer primàries. Hi ha on obertes les candidatures per la resta de Catalunya fins al mes de gener. Per tant, animem a la ciutadania a presentar-se al seu poble, a la seva ciutat, i participar de la política activa. I un matís important, perdona, que és veritat que a Barcelona els grans partits no hi han volgut jugar, però en altres ciutats alguns partits estan començant a jugar-hi.
Però encara no es pot acabar segurament de confirmar, però hi ha molts partits en moltes ciutats que sí que estan començant segurament a jugar. Segurament a Barcelona, eh? És l'exemple més clar de que l'independentisme clàssic, els partits clàssics independentistes, no han sabut acabar d'entendre la filosofia de com i de quina manera han de connectar amb la ciutadania. No? Aquest procés el que fa és posa al descobert la possibilitat de connectar, la possibilitat d'escollir, la possibilitat d'examinar els candidats que han d'anar a una llista tan important com l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona té una potencialitat i té una complexitat que requereix també d'implicació de la ciutadania en aquest procés. I segurament aquest matís, l'escoltar la gent, allò que dèiem que l'1 d'octubre sí que va passar quan la ciutadania va donar un pas endavant molt ferm, que segurament les direccions i els partits independentistes clàssics a Barcelona no han sabut connectar i entendre aquesta filosofia. Nosaltres en aquest procés intentem, i crec que ho aconseguim, el fet de connectar de manera directa, d'escoltar i d'apoderar la ciutadania, que és la nostra missió. La idea és fer el salt a les eleccions del Parlament? De moment estem fent municipals. I per tant, que insisteixi aquí amb el tema de la llista de primàries, que l'important aquí, a més, no serà també serà molt important que acabin anant de número 1, però jo crec que la prova interessant de primàries és que quan comencis a mirar qui va de número 2, qui va de número 3, qui va de número 5, qui va de número 10, qui va de número 15, i els comparis amb totes aquestes altres llistes que estem veient, jo crec que no hi haurà color. Perquè cada una d'aquestes persones s'haurà hagut de seure amb 100, 500, 1.000 persones a debatre, a explicar, a mirar-se els ulls, i, ho sento, però la resta de llistes no hauran fet això. I per afegir, la llista triada per la ciutadania, per més de 27.000 votants que ja tenim inscrit a primariescatalunya.cat. És a dir, que és d'aquell ordre el votat. La llista de personatges que heu posat, no? Ada Colau va ser candidata el 2015 en unes primàries, 3.500 vots. Jaume Collboni, menys de 3.000 vots. Tota la resta, 0, 0, 0, 0, 0, tant els passats com els actuals. Els de baix, Ernest Maragall, Alfred Bosch va guanyar les seves primàries, el van descavalcar amb una decisió a dit del partit, van inventar-se unes primàries perquè guanyés, 400 vots. La CUP, no ho sabem. Neus Munté, unes primàries del PDeCAT que van votar 600 persones, ella va tenir 400 vots. Ferran Mascarell, 0 vots. És a dir, nosaltres hem començat per les primàries, o jo vaig proposar la idea de primàries perquè em semblava el mínim del mínim. Era una cosa que més o menys la gent accepta, hem vist a les pel·lícules, és el mínim del mínim. Però tot el que ha de passar en aquest país, tot el que ha de canviar en aquest país, perquè no passi el que està passant, no passi aquest joc de casino il·legal darrere d'una porta, que és la nostra política, demana d'un aprofundiment d'aquest tipus d'accions que estem intentant dur a terme, que avui s'ha vist. Avui s'ha vist, avui hi havia moments en els col·legis electorals, tots nosaltres ens hem anat desplaçant pels col·legis electorals, i hi havia aquest moment del vot, saps? Hi ha eleccions que votes una mica així, però hi ha aquell moment del vot de dir estic fent això perquè vull, perquè jo m'he convocat a mi mateix i perquè crec en això. I això és una força que és molt difícil de destruir. I segur que no us integrareu a cap de les altres candidatures? No té cap tipus de sentit. Si fem aquest procés, que és un procés obert, és un procés transparent, és un procés on hem estat examinats durant 3-4 setmanes molt intenses, quin sentit té sentar-te en una taula, en un despatx, amb una gent que no ha fet aquest procés, on t'exigiran no sabem bé què, i nosaltres tenim comptes davant de la gent que ens ha votat i que ens votarà i que ens està votant avui, no? Per tant, en aquest sentit, l'equip, la gent que s'està d'alguna manera discutint, treballant, debatent diàriament, ens centrem en una gent que té un programa estereotipat i que té una legitimitat donada per unes assemblees molt tancades. Han tingut totes les oportunitats per sumar-se a les primàries. A partir d'ahir a les 8 del vespre, totes les oportunitats s'han acabat. Ens devem als milers de persones que han votat fins a aquesta hora i ens devem als milers de persones que votaran demà. Sabeu quants són? La veritat és que no. No tenim una dada última. Sembla que a l'última hora de la tarda hi han votat més de 6.000 persones. Segurament ara estarem per sobre d'això. Ja demà tindrem dades. Obrim, Adrià, sí. Obrim el debat als periodistes que tenim al plató. Comencem pel Manel. Sí, hola. Volia parlar amb el Jordi, amb el Jordi Graupera. A mi m'agrada una cosa del moviment que esteu fent. Jo recordo, per exemple, una reflexió d'un alcalde que em va agradar molt, que es diu Toni Molina, que ha estat alcalde d'un poble de Tavertet durant molts anys, i em deia, clar, els veïns i moltíssima gent critica el que es fa, no? I jo a vegades els dic, per què no us hi poseu vosaltres, poseu-vos, diguéssim, dintre i intenteu canviar les coses, no? I a mi això m'agrada perquè la ciutadania ha de ser viva. Ara, la meva pregunta seria, vist que intentem entre tots
jo diria entre tots, desescalar, intentar que les coses entrin en una via de diàleg, si la vostra candidatura, si en el cas que tu guanyessis, hi hagués la possibilitat de fer govern, si donaríeu suport a una candidatura o a dues candidatures que no estrictament fossin independentistes, que es dibuixés una alternativa per superar aquesta dinàmica de blocs que, com dic, entenc que la majoria de catalans vol trencar, i puc estar equivocat, però o si la resposta és contrària, la reflexió seria per què considereu que Barcelona ha de tenir de totes un govern independentista quan em consta que vosaltres heu fet debats sobre vivenda, sobre coses realment molt del dia a dia que afecta els ciutadans i que demostraria que el govern d'una ciutat és molt més o molt menys, segons per qui, que la dinàmica que tenim frontissa entre independentistes i no independentistes. La primera que faré serà esmenar-te una mica la pregunta, perquè no et puc respondre què faria jo si guanyés aquestes primàries, perquè estem al mig d'un procés electoral i no seria ètic, de cara als meus companys, respondre aquesta pregunta que em podria beneficiar en el que queda de votació demà. Dit això, el que sí que veiem és que el proper consistori fa la pinta, com el passat consistori, d'estar molt fragmentat, que ningú tindrà 21 regidors, a no ser que tot l'independentisme s'assumi a votar les primàries, diguem-ne. I, per tant, el que nosaltres li estem oferint a la gent és, en qualsevol taula de negociació que hi hagi, sigui qui sigui de nosaltres el que acabi sent el cap de llista i formant aquesta llista, la veu de primàries hi ha de ser. Perquè només si la veu de primàries hi és, es diran coses que no diu ningú més i la gent hi podrà dir coses que no pot dir a cap altre lloc. Odei. Sí, una pregunta per al Gerard Anuí. Tu ets membre de Demòcrates per Catalunya, sí. I ara mateix feia una crítica a Esquerra Republicana pel fet, no?, que no s'hagi volgut entrar a les primàries, i Demòcrates forma part del grup parlamentari, també té dos diputats, sí, amb el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, sí, no?, perquè us va presentar plegats a les eleccions del 21 de desembre. No sé fins a quin punt és compatible aquest posicionament diferent que feu a l'Ajuntament de Barcelona i si considera que això pot prefigurar un trencament d'aquesta aliança en el futur al Parlament de Demòcrates amb Esquerra. A veure, les eleccions municipals tenen una component molt clara de connexió amb la ciutadania i de plantejar reptes de millora de la ciutat. Al Parlament de Catalunya hi ha una aliança en aquests moments parlamentària que està basada en un contracte, en un programa, en uns eixos determinats i que s'estan complint. En el moment que no es compleixin aquests eixos, en el debat del Parlament de Catalunya, l'aliança deixa de tenir sentit. Això a Barcelona no es produeix. Nosaltres a Barcelona, i jo particularment a Barcelona, no tinc cap tipus d'aliança ni amb Esquerra Republicana ni amb el PDeCAT, ni tan sols amb la CUP. I, per tant, en aquest sentit, no encaixaria en aquesta lògica que estem parlant. És a dir, una cosa és el Parlament de Catalunya i les dinàmiques que hi ha en el Parlament de Catalunya, pactades, per això vam anar junts amb unes eleccions, vam fer un programa electoral conjunt i el defensem al Parlament de Catalunya, i el dia que aquests eixos programàtics no encaixin, doncs aquest dia s'haurà acabat la col·laboració, i a l'Ajuntament de Barcelona la idea és construir un projecte de vell nou amb tots els eixos que hem estat parlant aquí, no? I per tant, més enllà del que seria la visió, reitero, clàssica dels partits, que és la d'un control molt ferri dels programes i de les idees, i aquí a Barcelona jo crec que tenim la responsabilitat de fer un programa innovador, de fer una proposta innovadora, de política innovadora, ben formada, no podem improvisar, i per tant la que farem de baix a dalt, la farem amb la gent. Anna. No els ha agradat, eh? Als d'Esquerra no els ha agradat que Demòcrates s'assumessin a primàries. És que, de fet, és paradoxal, no? Diguem, perquè hi ha una aliança que es manté al Parlament. Ja sé que dius que forma part, sí, o diu que forma part d'un pacte, però, de fet, Demòcrates tampoc ha amagat el seu... va amagar fa uns mesos el seu descontentament, no?, amb la línia que estava adoptant Esquerra Republicana i el propi govern de Quim Torra. Jo et diria una cosa, sí, respecte... canviem la mentalitat de la situació de la política, no? El país ha canviat. La política ha de canviar. És difícil, perquè els partits sempre van darrere de la societat, no? I en aquest sentit, les rigideses, que un pot imaginar, no, si pacteu al Parlament, per què no pacteu a l'Ajuntament? Doncs perquè són coses radicalment diferents. És a dir, nosaltres el que plantegem, jo mateix soc voluntari de Demòcrates, però jo no sóc el candidat de Demòcrates de Catalunya. En aquestes primàries hi ha una quinzena de companys i companyes del meu partit.
Què vol dir això? Doncs que superem les rigideses dels partits i que el que fem és un projecte amb la gent i per la gent, i no per el lobby d'un determinat sector o un partit determinat. Això és el que segurament també hauria d'entendre Esquerra Republicana o el PDeCAT en aquest procés a Barcelona, perquè si no fem això, cometrem tots un gran error, que és el simplificar les coses. No? Barcelona no és una ciutat simple, no és un projecte senzill, no és una part d'un tot que és l'Esquerra Republicana o el PDeCAT que pensen en la globalitat. Barcelona en si mateix és singular i necessita un projecte en àmbit de transport públic, en àmbit d'habitatge, en àmbit de sostenibilitat ambiental, que s'ha de fer amb qui? Amb la gent amb la qual pretén servir, Anna. No amb les direccions dels partits. Pues buenas noches a los cuatro. Mi pregunta es para Olga Margant. Se han presentado 54 candidatos, 16 son mujeres y 38 son hombres. Felicito por meter el componente de las listas abiertas, porque además creo que es importantísimo y creo que además son precisamente los municipios los que van a dar la gran revolución política de este siglo. Creo que la política municipal es importantísima y le quería preguntar a Olga, en este sentido, ¿cuáles son las políticas de igualdad como candidata que usted aplicaría desde el Gobierno de Barcelona? Porque estamos hablando de un 54,7% de agresiones machistas de mujeres que han sido agredidas y 3 asesinadas en 2018. Mirad, estamos en plena votación, hasta mañana a las 8 de la noche en la calle Marina se puede votar. Me sabe mal, pero no puedo pronunciarme. ¿Es feminista? Sí, sí. Bien. Y las personas que me conocen, y me encantaría hablar de este tema, pero somos 54 candidatos y 16 candidatas, nada más. ¿Por qué, bueno, las mujeres son más reacias a presentarse a las candidaturas de este tipo? Es el reflejo de la sociedad. Si fuéramos un partido político, esto se habría resuelto en un despacho y se habría buscado a la prima de no sé quién, a la amiga de no sé cuánto, y se habría cumplido el cupo del 40%. Como aquí no somos un partido político, muchos somos activistas, y algunos provienen de partidos políticos, pero con perfiles distintos, pues de momento animaremos a las mujeres a que se presenten más, ¿no? Claro que sí. Hasta el mes de enero, en primariascataluña.cat, se pueden inscribir. Lo he visto, la web, sí. De totes maneres, deixa'm que digui un parell de coses. La primera és que tu li preguntis a la dona de la taula quines són les polítiques d'igualtat, també està viciat, sí, perquè no són polítiques específiques de les dones. Bueno, le he preguntado a ella porque me correspondía. Cada uno le preguntaba un segon. Repetit els torns de preguntes entre els feministes. També són tres i una mujer. Pel que fa a les 16 dones, nosaltres hem obert un procés de reflexió sobre per què en unes primàries obertes, en les que tothom s'hi podia presentar, només s'hi han presentat aquest número de dones. S'hi va presentar alguna més, però va retirar la seva candidatura abans de però això no és significatiu, que se presenten que sempre sí. Menys jo crec, jo crec que és problemàtic i crec que tots plegats hem d'obrir una reflexió sobre això i no ens n'hem d'amagar. Hablamos de polítiques municipales. Jo crec que el tema de la igualtat és fundamental. Javier, doctor. Sí, buenas noches. Antes de nada, una consideración. Asistiendo a este debate con tan buenas maneras que tienen entre ustedes, competidores políticos por las primarias, a mí me gustaría que ese respeto que manifiestan también lo tuvieran con otros competidores políticos, aunque estén en las antípodas de sus ideas, que no son separatistas. Es una consideración para tender puentes. Bueno, lo dejo ahí. Voy a la pregunta que me toca con Adrià. La más alta forma de respeto es la crítica. Sí, pero yo creo que lo que hemos vivido aquí con otros partidos o líderes políticos del Ayuntamiento de Barcelona, en este caso, quizás no sería tan fácil. Y bueno, a lo mejor tienen culpa todos, pero como están ustedes aquí, por eso he querido interpelarles a ustedes. En cuanto a la pregunta, Adrià, yo vengo de Madrid, desgraciadamente no puedo venir mucho por Barcelona, no le conocía a usted. Y entonces, rebuscando hoy en sus titulares y en sus escritos, me he encontrado esa frase que me he subrayado. Quiero ser alcalde para combatir la incompetencia de Colau, ahí podemos estar hasta de acuerdo, y el franquismo sociológico de Ciudadanos. Entonces, aquí ya es mi pregunta. Ciudadanos que justo hace un año, en las elecciones autonómicas, consiguió ganar en Barcelona 220.000 votos. Y me da igual Ciudadanos, PSC, PP, los que no sean separatistas. Usted, que es filósofo,
con altura... No, filósofos... Ah, perdón, perdón, entonces me he equivocado. Bueno, pero seguro que tiene altura intelectual... Tiene mucho de filosofía. Bueno, pero seguro, seguro que su altura intelectual para calificar de franquistas, franquismo sociológico, a 220.000 votantes, ¿de verdad se lo cree? ¿De verdad cree que tantas personas, jubilados, estudiantes, trabajadores, empresarios, que votan a Ciudadanos o al PSC o al PP, pueden tener esa etiqueta? A veure, com hem estat dient aquí, jo no puc comentar les meves propostes de campanya. En tot cas, sí que de forma totalment objectiva, sí que com a politòleg, jo crec que, és més... És fàcil, anant a les enquestes, quan tu li preguntes a la majoria de votants de Ciutadans si el franquisme va ser bo o va ser dolent, la majoria t'acaben responent que el franquisme no fue tan malo. Bueno, eso es el franquismo sociológico. Si això algú s'ho pren com un insult o com una falta de respecte, és tan fàcil com condemnar el franquisme al Parlament de Catalunya. Bueno, pero más allá, no, por no debatir, perdón. No, pero, no, porque no pueden debatir. Es que, bueno, yo puedo entender su crítica, que no condenen, que condenen poco, pero llamar franquista a alguien que, estoy convencido, defiende la ley, defiende el Estado de Derecho, está defendiendo las libertades, el respeto a los competidores políticos, incluso a ustedes que opinan muy contrario, creo que eso favorece poco, ahora que estamos hablando estos días de diálogo del 21 de diciembre, favorece poco esos calificativos, esas etiquetas, tender puentes para solucionar el gran problema que hay ahora. Queda dit. Una réplica, si vols, de 10 segons, Adrià. Va. No, bueno, entonces... Vale. Bueno, Karim, 2 segundos. No, de 10, de 10. Ah, vale. No, simplemente, otra vez, yo creo que hablar de franquismo sociológico no es una falta de respeto, yo creo que está dentro de la calificación objetiva de la mayoría sociológica de lo que representa Ciudadanos. En cualquier caso, mucha gente puede no estar de acuerdo con eso, y también lo respeto, pero finalmente, al final, aquí se trata de ver quién sacará esos votos y quién no sacará esos votos. Y si alguna vez alguien se siente ofendido por eso, insisto, pues solo tienen que estar a favor de sacar a Franco del Valle de los Caídos y solo tienen que estar a favor de... condenar el franquismo. Es que es tan fácil como eso. Pero y a partir de ahí, seguro que nos ponemos de acuerdo. Seguro que nos ponemos de acuerdo. Porque Franco también tenía un derecho, también tenía un Estado, también tenía una Constitución. Pero Franco, es que Franco hace 80 años, hace 40 años, estamos hablando... ¿Usted cree, verdad, que los que viven en Barcelona, que votan A, B o C, no están de acuerdo en defender la democracia, en defender el Estado de Derecho, las leyes? Bueno, esos votantes a los que usted califica de no demócratas, porque cuando califica de franquista a alguien... está calificando de no demócrata. Yo creo que hay que asumir, y eso lo vamos precisamente viendo. No ayuda al diálogo. Javier, no ayuda yo creo nada que hay que diálogo. Asumir, y eso lo vamos viendo con resultados electorales, que hay una parte de nuestra sociedad que no se siente a gusto con un Estado totalmente democrático, que no se siente a gusto con un Estado de libertades amplias. Y eso también hay que asumirlo, porque es que si no lo asumimos, entonces los que no defienden un Estado democrático se van haciendo grandes, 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 grandes. Y eso o se asume o tendremos un problema. Mayol Roger, ¿qué tal? Franco vive, la lucha sigue, no? Com ho has vist? Bé, doncs des del màxim respecte, que és la crítica, que diria el filòsof de la taula o el politòleg, ja no sé de quina forma d'estafa s'ha parlat. Bé, estem aquí amb aquestes eleccions que semblen Gran Hermano VIP ja directament, perquè aquí sembla que s'ha de ser famós per presentar-s'hi, 4 de 54, una mica l'estadística del Barça de bàsquet, i cap proposta sobre la ciutat perquè estem en ple procés de primàries. A mi m'hauria agradat si el fet de ser una ciutat republicana farà que els narcopisos del Raval serveixin picos d'heroïna en català o el sorollet de la propera parada del metro passa a ser la Santa Espina. Però vaja, ja estaré atent als seus programes, que segur que portaran propostes molt més interessants que aquestes. Començo per Graupera, parlant de les primàries proposades per Graupera, en què Jordi Graupera és el favorit per encapçalar el que acabarà sent la llista de Jordi Graupera. M'ha recordat aquella etiqueta de Jacobs for my Jacobs, Marc Jacobs by Marc Jacobs, o la seva frase de és independentista... Perdó, és que ja em faig un lío amb tantes paraules, eh? Que vostè s'ha definit com a independentista, com són els independentistes dels països que són independents. Ja només li falta, sisplau, a la campanya, si vostè, en l'hipotètic cas que vostè acabés sent el cap de llista, digui, sisplau, que vol ser l'alcalde, que eligen los vecinos el alcalde, ja és l'únic que li queda. Bé, ha dit que Esquerra podia garantir-se l'alcaldia de Barcelona, però no ha volgut, suposo que prefereixen guanyar enquesta. Ha dit que els mitjans no saben reaccionar a les seves propostes, he vist
autèntiques escenes de pànic a les redaccions i s'ha dedicat bàsicament a fer les seves respostes i a completar una mica les dels seus companys per si de cas no sabíem qui podia ser el favorit d'aquestes primàries. Continuo pel senyor Alsina, ha dit que l'ANC quan hi ha una bona idea s'hi suma, també l'ha tingut de nefastes com aquells ous ferrats de la manifestació del 2016. És un candidat que... Equivocar-nos. Sí, és un candidat que sabem que fa birres. Si fas moltes birres, fins i tot pots arribar a president del Consell Europeu, així que l'animo a seguir. Però per sort no ha vingut fent més esses que les que porta la paraula desassossec. S'ha queixat que hem parlat del candidat Jacobi, no s'ha queixat del candidat Jacobi, que en aquest cas seria Manuel Valls. El senyor Danuy és algú que pot passar de fer campanya per Josep Antoni Duran Lleida, fer-ne per Jordi Graupera o per qui guanyi. I ha dit que els partits clàssics independentistes no han entès la filosofia de com connectar la gent, o precisament per això l'han entès i els han fet el cas que els han fet. I la senyora Margant, que s'ha presentat com a activista, si té la mateixa sort que els activistes del govern, asseguro que portarà molt bé la Guàrdia Urbana, perquè una mica és qui li toca, i ha sigut qui ha fet la queixa de que els han ignorat, que és una magnífica forma d'ignorar-los, portar-los en prime time, el programa de màxima audiència. Dit això, els hi desitjo molta sort en el cas de Barcelona, és que no guanyin les primàries, perquè la via més ràpida per no ser alcaldable és guanyar unes primàries. No te'n vagis molt lluny, eh, Maiol? Jo d'aquí no em moc. No, és que em va agradar tenir-te l'altre dia aquí fins les dues. Sí, no, tampoc t'acostumis. Ja veurem. S'està molt bé, ja veurem què passa. Estic amb gent maquíssima, però... Moltes gràcies als quatre. Vols afegir alguna cosa més? Sí, m'agradaria proposar-te formalment que moderessis el debat d'alcaldables de la segona volta. Va, Jordi Graupera, si us plau, això no es fa en públic ni davant de les càmeres, ja en parlarem. Moltes gràcies als quatre, molta sort. Gràcies. Un aplaudiment per ells, si us plau.